El mapa del satèl·lit Meteosat ens mostra com els núvols més densos i actius se situen sobre el Mediterrani, on tornarà a ploure amb força en les pròximes hores. Estos núvols es desplacen cap al centre i per l'oest arriben nous fronts. Durant el dia d'avui es reactivaran les pluges i tempestes al nord-est peninsular i Balears, que seran més intenses per la vesprada, pluges més febles al Cantàbric i altres zones del centre i les temperatures aniran en descens. Esta nit els ruixats tempestosos afectaran a Aragó, Catalunya, la Comunitat Valenciana i Balears. Hi haurà intervals nuvolosos a la resta i cels rasos al sud-oest. L'ambient serà més fresc. A la Comunitat Valenciana continua el risc de noves precipitacions fortes que durant el matí han sigut sobretot a la Marina Alta i la Safor. Durant la vesprada hi haurà nous ruixats tempestosos a qualsevol comarca i les temperatures baixaran considerablement. A la província de València tenim una jornada de gran inestabilitat amb presència d'aire fred en les capes altes de l'atmosfera. El risc de pluges continuarà durant la vesprada tant a la costa com a l'interior i de cara a la nit remetran. Les temperatures baixaran prou per baix dels 30 graus. Demà dissabte a la Comunitat Valenciana remeten les fortes pluges, però es mantindrà la nuvolositat en totes les regions. Per la vesprada arribaran més núvols alts per l'interior, que acabaran cobrint el cel de tota la comunitat i no es descarta algun ruixat per l'interior. Les temperatures pujaran. I diumenge plourà de manera intermitent durant el matí, però per la vesprada la inestabilitat anirà menys i només plourà a la província d'Alacant. Les temperatures no experimentaran canvis. I tornem a la península Ibèrica, on demà dissabte remetrà la pluja, però no es retirarà del Mediterrani. La probabilitat més alta de pluja es desplaçarà cap al sud-est, on baixaran les temperatures. Al Cantàbric, més sol i temperatures en ascens. I diumenge es concentrarà la inestabilitat cap al sud-est, amb ruixats a Andalusia Oriental, Múrcia i la Comunitat Valenciana. A la resta del sud, zona centre i est del país, predominaran els núvols alts i mitjos. Al nord hi haurà un temps més assolejat. Pare, vaig a replegar estic.